Malgrat estigui al contrari, un dels punts més forts d'Akira Toriyama a l'hora d'escriure Bola de Drac era la seva coherència a l'hora de desenvolupar combats i personatges. En aquest canal s'analitzarà des d'una perspectiva enfocada exclusivament en el manga, l'única font canònica, i comprovarem com sovint les guies oficials no entenien l'obra i la feien semblar molt pitjor del que era en realitat. La paradoxa temporal de la saga Cèl·lula, ja sigui per intuïció de l'autor, l'habilitat que té per aprofitar-se de les ambigüitats narratives, un pèl de sort o totes tres coses alhora, és una de les paradoxes temporals més ben lligades que hagi vist mai en cap producte audiovisual. Clarament inspirada en l'obra de ficció nord-americana Terminator, aconsegueix superar de llarg la seva font d'inspiració plantejant-nos un escenari amb més línies temporals i moltes menys contradiccions argumentals, que per postres no se'ns presenta en ordre cronològic, complicant-ne la seva comprensió però també fent-la molt més interessant. És per aquest motiu que en aquest canal dedicaré varis vídeos al tema, sent aquest el primer. Però tal i com diria el nostre gat preferit, abans de la creació ve la destrucció. I com que les considero unes paraules de saviesa, i a Déu és millor no fer-lo emprenyar, començaré raonant perquè l'explicació publicada a les guies oficials d'Aizenshu senzillament és una vergonya que destrossa l'obra que pretén explicar, fent que el mestre Toriyama sembli pitjor escriptor del que realment és. L'única cosa que encerta aquesta explicació de la guia és que hi acaba havent 4 línies temporals al final de la saga Cèl·lula, partint de la base que, fins al final de la saga de Namek, només n'hi havia una. Ara bé, quines són aquestes línies? Què hi passa? Què les origina? Tot això és totalment incorrecte. Comencem pel que és més evident, l'ordre en què pinten les línies. I amb això no em refereixo al fet que a la línia temporal que segueix la història més enllà de la saga Cèl·lula li diguin History 1 o Història 1. Al cap i a la fi, el nom no fa la cosa, sinó al fet que fan derivar la resta de línies temporals a partir d'aquesta. Això és un error conceptual fatal, doncs semblen no entendre que la línia temporal de la History 1 és en realitat una línia temporal creada a través de 2 viatges temporals, el del Trunks i el del Cèl·lula, i no la línia temporal existent a la saga de Namek, que és la que acaba derivant en els fets que ens explica el Trunks del futur. Per tant, si hem de posar números, millor que aquests tinguin sentit i enumerin les línies temporals en ordre de creació. Així, la History 1 passaria a ser la History 3 i la History 2 la History 1. Només amb aquest error conceptual ja es creen un munt de problemes més, doncs partint d'aquest error es fa impossible entendre l'ordre real dels esdeveniments i encara més determinar els punts on es creen les noves línies temporals i els fets que les desencadenen. Cosa que ens porta al següent error de llibre. Diuen que el Trunks del futur que mata els androides de la seva línia temporal i després és assassinat pel Cèl·lula quan li roba la nau, els liquida gràcies a que aconsegueix un control remot d'aturada d'emergència quan torna del passat. Vegem per què aquesta explicació és totalment impossible. El Trunks que veiem a la història que segueix el manga, History 1 al dibuix, History 3 en ordre cronològic, troba els plànols dels androides perquè el Cèl·lula, que és un boques, li explica al cor petit l'existència del laboratori secret del Dr. Gero. Laboratori que ni tan sols els androides coneixien, tret del propi Cèl·lula, és clar. Com pot ser que el Trunks aconsegueixi uns plànols guardats en un laboratori? Collons! I com se suposa que va trobar el control remot, en Trunks, si jo encara no havia viatjat al passat per explicar-li res a ningú? I si és conscient de la meva existència quan torna del passat,
Per què es deixa sorprendre un altre cop, deixant-se matar i permetent que li pugui robar la nau? Potser els hauré de fer una visita a aquests genis de les guies oficials i ensenyar-los a no embrutar una paradoxa temporal quasi tan perfecta com jo. Cago en Déu, cèl·lula, no te mos esveros, home. Aviam si no podré tornar a entrar al Japó per culpa de... I fot el cap, meu paio. Mare meua, quin esclat. Però no li falta raó. M'ha tret les paraules de la boca, literalment. És absolutament impossible que el Trunks, que mata els androides a la seva línia temporal, tingui cap control remot, perquè és impossible que sabés res de cap laboratori secret per més viatges al passat que fes. Doncs el passat on hagués viatjat aquell Trunks és un passat sense el cèl·lula. De fet, aquell Trunks ni tan sols coneixia la ubicació del laboratori normal i corrent, tal i com veiem quan torna del futur a la línia temporal que seguim al manga per ajudar a lluitar contra els androides. Com a molt, hagués pogut esbrinar la localització del laboratori normal amb viatges al passat, però els plànols es trobaven al laboratori secret, on sense el cèl·lula era impossible arribar. Però és que el desastre no acaba aquí. Com que això no té ni cap ni peus, creen la History 3, que és un disbarat en si mateixa. Aquesta History apareix sense cap justificació possible. Engloba fets que en realitat passen a la History 2 del dibuix, la que en realitat hauria de ser la 1. I per postres ni tan sols té l'estructura que ha de tenir una línia temporal de bola de drac. M'explico. Així és com funcionen les paradoxes temporals a bola de drac. Hi ha una línia temporal original i en un moment donat algú d'aquesta línia fa un viatge al passat que canvia un fet que ja ha succeït. A partir d'aquell punt es crea una nova línia temporal que derivarà de les conseqüències d'aquest canvi, mentre que en la línia temporal original tot seguirà passant tal i com havia passat sempre. O dit d'una altra manera, el canvi al passat crea un univers paral·lel que el pot acomodar, sense afectar l'existent. Pel que fa a la nova línia temporal, viatges successius cap a aquesta línia passada no en creen de noves. Doncs els fets d'aquesta línia temporal no estan escrits i el fet que el Trunks s'hi planti 2, 3 o 4 vegades no els modifica. És a dir, quan el Trunks viatja al passat per primera vegada i intervé, crea una línia temporal, però quan ve per segona vegada no. Això no té per què ser així a totes les paradoxes d'aquest estil. Simplement és com ho defineix el Toriyama a la seva obra. A més, per detalls que comentaré en un vídeo posterior, on donaré la meva explicació de la paradoxa, sembla evident que els canvis entre línies temporals es limiten als produïts directament pel viatge, efecte papallona, i que fins i tot tenint en compte aquests canvis, la història tendirà a repetir-se tan fidelment com sigui possible. Dit d'una altra manera, potencialment els canvis podran desencadenar universos molt diferents, però en la mesura del possible la història succeirà tal i com ho hauria d'haver fet. Feta la puntualització, fixem-nos en el dibuix de la guia un altre cop. La History 3 està plantejada com una paradoxa de bucle. Neix quan el Trunks s'assabenta del laboratori secret que el cèl·lula ha explicat al cor petit i suposadament decideix fer servir el control remot per matar els androides del seu temps i acaba quan el cèl·lula el mata, li roba la nau i torna al passat, que és quan revelarà el secret que permetrà al Trunks viatjar al futur i matar els androides, formant un bucle temporal. I això m'obliga a fer una altra breu puntualització. Com funcionen les paradoxes temporals de bucle? Bé, n'hi ha força exemples en pel·lícules com la primera de Terminator o la de 12 micos. Segons aquest plantejament, només hi ha una línia temporal i el que ha passat està destinat a passar sempre. En aquest tipus de paradoxes sí que pot passar que un fet futur desencadeni conseqüències al passat, però sempre, i quan dic sempre és sempre, els fets consumats són inalterables. I la gràcia de la paradoxa rau precisament en que per més esforços que faci el protagonista o l'antagonista
Per evitar que una cosa passi, aquesta sempre acaba passant igualment. Fixem-nos en la primera de Terminator, per exemple. El Kyle Reese fa un viatge al passat per salvar la Sarah Connor de les mans del Terminator. Un robot del futur que les màquines han enviat al passat perquè liquidi la mare del que serà el líder de la resistència humana en la lluita contra les màquines que s'esdevindrà. El Kyle té una fotografia de la Sarah que el John Connor, el fill de la Sarah, per qui no hagi vist les pel·lícules en qüestió, li dona abans d'enviar-lo al passat. Fotografia que provoca que el Kyle s'enamori de la Sarah i prengui la decisió d'oferir-se voluntari per la missió de protegir-la. Després que aquest la salvi de la màquina representada per l'Arnold Schwarzenegger, el Kyle i la Sarah s'enamoren perdudament i conceben el John. Després d'una altra confrontació amb la màquina, aquesta és destruïda no sense que el Kyle mori protegint la Sarah. Al final de la pel·lícula, conscient de la seva missió, la Sarah emprèn un viatge cap a Mèxic i para en una gasolinera, on es fa la fotografia que més endavant el John donarà al Kyle i que provocarà que aquest s'enamori de la Sarah. Amb aquesta escena de la fotografia queda clar que el que es planteja a la pel·lícula és una paradoxa de bucle temporal. En un intent desesperat per salvar-se, les màquines envien el seu model més avançat al passat per intentar reescriure la història i eliminar el líder de la rebel·lió que les ha acorralat. El T-800 fracassa en la missió d'eliminar la Sarah, però és el desencadenant que durà la revolució tecnològica que desembocarà en Skynet i iniciarà la guerra, i al mateix temps també es converteix en el desencadenant dels fets que duran la Sarah a crear l'home que salvarà la humanitat. No hi ha cap línia temporal on no hi arribin un Terminator i un Kyle del futur, perquè de línia temporal només n'hi ha una i això sempre passa. La fotografia és important perquè és impossible que la Sarah se l'hagués fet sense que els esdeveniments de la primera pel·lícula succeïssin exactament tal i com van passar. I en ser idèntica a la del futur, es demostra de manera 100% inequívoca que al passat del John Connor aquests fets també van passar, fil per randa, tal i com veiem a la pel·lícula. Després, com que la pel·lícula va triomfar i havien de fer la segona part com fos, i gràcies a Déu que la van fer, doncs és una obra mestra malgrat els seus errors argumentals i contradiccions amb la primera, van canviar la paradoxa temporal a una de multivers on el passat es pot modificar creant universos paral·lels, contradient el fet i dit a la primera part, coses de Hollywood. Tornant al que deia, el cas és que les paradoxes temporals de bucle i del multivers són incompatibles. O és una o és l'altra. O els fets estan escrits i passaran sí o sí sempre de la mateixa manera per més viatges temporals que hi hagi pel mig, o el passat es pot canviar i aquest canvi o bé crea universos nous, multivers, o bé el rebota al futur dins del mateix univers, un tercer tipus de paradoxa temporal, vist en pel·lícules com l'efecte papallona. Però en cap cas hi pot haver línies temporals de bucle barrejades amb multiversos creats fruits d'alteracions del passat. Amb aquesta explicació matussera, els de la guia oficial no només duen a l'engany als lectors, sinó que també fan un favor fatal a l'obra del Toriyama, que qui no la conegui a fons i no tingui intenció de llegir-la amb atenció, creurà que realment és tan mediocre com sembla per culpa de l'explicació que es van treure de la màniga. Perquè del manga, per descomptat que no. Seguim, perquè encara hi ha més disbarats. Segons les guies oficials, hi van haver 2 jocs del cèl·lula en paral·lel. Això vol dir que hi van haver 2 cèl·lules que van matar 2 Trunks i van viatjar al passat? O potser porten l'estúpid de barrejar 2 paradoxes incompatibles fins al punt que creuen que només un cèl·lula viatja al passat, però que quan el Trunks decideix tornar llavors es crea un cèl·lula duplicat en una altra línia que apareix de rebot. I per quin motiu creuen que és aquí que el manga insinua que es produeixi cap canvi en la història? No ho expliquen perquè és evident que s'ho inventen tot de mala manera. I com més intenten encaixar el poc que recorden amb la seva explicació mal feta,
més s'embolica la troca i més es desvien del que va passar en realitat. En qualsevol cas, aquesta línia temporal 4 encara té menys sentit que la 3 del seu dibuix. Ambdues són una bestiesa, però l'altra, com a mínim, cobria alguns dels fets descrits al manga. La quarta d'un torneig del cèl·lules sense el Trunks és directament pura ciència-ficció sorgida de la ment del qui va mal improvisar aquesta secció. I... collons! Aquests bastrossots no en tenien ni folla! Barrejant dues paradoxes temporals incompatibles sense solta ni volta, no ens expliquen res de bola de drac. En canvi, sí ens expliquen molt de la seva incompetència. Com a príncep dels carrers, declaro proscrits els malxinats que van gosar parir aquesta abominació. Bé, com a mínim aquest no se'n va fotre merder al Japó. Per tant, recapitulem. L'ordre de les línies temporals és totalment incorrecte, així com el fet que les origina, que no queda clar enlloc perquè s'ho inventen tot. De les 4 línies temporals, 2 són totalment impossibles, la 3 i la 4 de la seva explicació. La 3, en realitat, són fets que haurien d'anar englobats a la seva història 2, i per si sola no té cap sentit. I la 4 se la inventen totalment perquè els encaixi amb el disbarat d'explicació que han fet. És a dir, està tot malament. I l'única cosa que endevinen, la quantitat de línies temporals, estic convençut que va ser per pura casualitat. Només heu de veure la indignació que causen, fins al punt que potser moriran milions d'innocents si el cèl·lules passa de frenada. Bé, com a mínim les balenes del Pacífic ho agrairan. A mode d'avançament del que serà la meva explicació d'aquesta paradoxa temporal, us deixo una imatge amb més correccions que explicaré breument. Aquesta imatge no és representativa de la meva interpretació dels fets, només una correcció més hardcore que s'hi apropa una mica més. L'objectiu d'aquesta secció no és explicar en detall la paradoxa, per això ja tinc altres vídeos planejats, com el proper, on hi entraré en detall, sinó fer un petit avançament a través d'una correcció més precisa del seu esquema execrable. L'ordre de les línies temporals ja l'he justificat abans, així que faré un resum ràpid de les correccions partint del meu ordre, i el correcte. Hi ha altres aspectes menys clars, però aquest està perfectament definit al manga. Comencem per la History 1. Com que totes les línies temporals són idèntiques fins a Namek, tots aquests fets van succeir exactament tal i com els van veure. Els canvis es comencen a produir respecte a la història que coneixem a partir dels viatges temporals, sent aquesta la línia que no en té cap. Els canvis respecte al que coneixem són, a grans trets, els que ens descriu l'esquema. Arribem a la primera correcció, que té a veure amb el primer viatge del Trunks al passat. A part del viatge que veiem nosaltres, que es va veure afectat per la presència del cèl·lula a la nostra línia temporal, n'hi va haver un altre, idèntic en origen i diferent en destí, cap a un passat sense el cèl·lula, que seria el de la meva History 2. Seguim. Aquell Trunks de la History 2 torna al seu futur, History 1, on s'hi desenvolupen els fets descrits a la falsa History 3 de l'esquema original. Per això la fletxa gruixuda indicant que aquells esdeveniments passen a la History 1, excepte per la informació falsa que el Trunks els va matar amb un control remot. El cèl·lula mata el Trunks i viatja un any abans que el Trunks arribés per primer cop, creant un tercer univers paral·lel. Aquest és el que segueix la història que veiem al manga. Però a conseqüència del cèl·lula, aquest Trunks actua diferent a com ho va fer al seu viatge original. Tan diferent, de fet, com perquè les seves accions a la línia temporal que veiem facin que, quan torni al seu univers, n'acabi creant un quart, que és on acaba matant els androides A-17 i A-18 i el cèl·lula quan li intenta robar la nau. Per això la fletxa grossa que va de la History 1 a la History 4, ja que aquests fets corresponen a aquesta línia.
I fins aquí el vídeo explicant per què el que diuen les guies oficials referent a aquest tema és un disbarat sense cap ni peus. Espero que l'hagueu fruit de valent i que ens veguem als propers. Salut